¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia posa a l'abast autobusos per a turistes per a que vinguin a comprar a la ciutat. Comença el festival Sete Sois, Sete Luas. És gratuït i et trasllada directament cap a l'oferta cultural, gastronòmica i comercial de Gandia. El 18 de juliol i el 8 d'agost, l'Ajuntament de Gandia habilitarà un autobús a mode de llançadora per als visitants que s'allotgen a la platja. Es tracta de Botigues al carrer, una campanya comercial que té l'objectiu de dinamitzar el centre històric durant l'època estival. Una lançadera, que és que un autobús, a partir de les 7 de la vesprà, recorreguerà certs punts, replegar a tots els visitants o turistes que venen a la ciutat i es portarà al centre de la ciutat. La parada serà seran tres puestos, tres llocs on poden replegar-los. Uno serà en el Hotel Cibeles, un altre en el Hotel Palace i per últim en el restaurant Cocos, al final de la platja. I el lloc on es deixaran serà en la plaça de les Escoles Pies. Començarem a les 7 de la vesprà fins la 1 de la matinada. El 18 de juliol i el 8 d'agost els turistes podran gaudir del sol i l'arena i acabar el dia a la ciutat amb una àmplia oferta cultural, gastronòmica i comercial. Durant aquests dies els comerços portaran els seus productes al carrer, en esta ocasió en horari nocturn. Montamos el botigues al carrer, las calles se llenan, todo el comercio saca sus escaparates con los percheros y con tal, y pues se genera un ambiente por la calle pues fantástico, ¿no? Y este año, pues como al final el turismo de playa lo que demanda es que sea un poquito de la apertura hasta más tarde, porque al final pues en la playa todo el mundo pues hasta las 6 o las 7 de la tarde pues se queda allí, y es evidente, ¿no? Entonces por eso lo hemos llamado el botigues a la nit, ¿no? Altra opció serà a més la de visitar el Palau Ducal, ja que els dos dies en què es portarà a terme la campanya coincideixen amb les visites nocturnes. Pel moment es tracta d'una iniciativa pilot, però esperen que es consolidi. I assaboreix els secrets millor guardats de la família Borja. Després de les denúncies realitzades per veïns de Monterrey al Real de Gandia, que asseguraven que no han estat ateses les seues demandes per a dotar a l'organització dels hidrants adequats que garantisguen un subministrament d'aigua amb la pressió suficient per a fer front a un eventual incendi, avui s'ha pronunciat l'alcalde d'este municipi. El socialista Gustavo Mascarell ha rebatut els propietaris, ja que afirma que esta qüestió ja estava sent tractada amb anterioritat. De fet, el Consorci de Bombers ja estava revisant els hidrants existents en companyia de l'empresa encarregada del servei d'aigua potable, Egebasa. L'alcalde ha conclòs que els fets demostren que l'Ajuntament de Real de Gandia sí s'ha preocupat per les demandes realitzades pels veïns. El propi Consorci de Bombers ja està revisant amb l'empresa Egebasa els hidrants. I abans de que arribara aquesta denúncia, estem a l'espera de que, com ara la conseqüència o la realitat en la urbanització de Monterrey és diferent, perquè prèviament arribava l'aigua potable directament d'un pou i ara ja arriba de Villalonga. Va actuar-se, però m'estranya perquè el que va dir ahir, no vaig a dir que siga una falsedat, però evidentment que no és una realitat. Tavernes de la Valldigna acull un any més el festival Sete Sois, Sete Luas, que enguany compleix la 32a edició. Un festival internacional que arrencava esta nit en el Clot de la Font, aprofitant el Porrat de la Clot i la festivitat del Santíssim Crist de la Sang en l'actuació del grup musical valencià Sons d'Embat. De nou, el festival Sete Sois, Sete Luas fusiona música de diferents cultures amb gastronomia en escenaris diferents que conviden a gaudir de la natura i la platja. El grup Sons d'Embat dona el tret d'eixida a les actuacions musicals amb un aperitiu del festival que concentra la programació entre el 10 i el 14 d'agost en l'ermita de Sant Llorenç i el parc del llac de la platja de la Goleta. Però el festival Sete Sois, Sete Luas no és sols música, sinó que any rere any es poden viure diferents experiències de sabors,
França, el país El Chitenguay, a la participació del chef Gregory Duché, que oferirà un taller de cuina els dies 12 i 13 d'agost de 17 a 20 hores. I que establim uns lligams molt forts entre les diferents cultures i com diferents idiomes, diferents llengües, però escoltant-los creem uns forts lligams. Aleshores jo crec que podem aconseguir a través d'aquest festival més respecte, més tolerància i entre tots fer una societat millor, perquè sempre dic que a través de la música, a través de la cultura, si seguirem les emocions que ens porta totes aquestes actuacions, aconseguiríem una societat millor, sí, en pau, i el que dic moltes voltes que el Mediterrani deixara de ser un mar on la gent perd la vida i que fora una mar viva i que de compartir emocions. La tradicional benedicció de vehicles torna un any més a Benipescar a motiu de la celebració de les seues festes. Avui a la una del migdia, l'esdeveniment, que ha estat presidit pel Sant Patró Sant Cristòbal, ha congregat multitud de persones a la plaça del districte que han acudit perquè els seus vehicles siguin beneïts pel pare Vicent Esteve. Vinc tots els anys, des de menuda. Soc fester de la festa, la dona i jo, és a dir, que estem sempre molt clavats així. Les festes que porten celebrant-se des del divendres passat 5 de juliol han permès que els seus veïns i veïnes hagin gaudit de les diverses activitats organitzades durant aquests dies. Frutas Amador patrocina els esports. El dissabte 6 de juliol es va disputar la primera prova de la setena edició del circuit Caixa Popular Safor Valldigna, que va començar a Xeresa amb la 19a edició de la seva volta a peu, una carrera en la que van participar al voltant de 900 corredors amb un recorregut de 9.100 metres. La primera part va transcorrer per el casc antic de Xeresa i en la segona part es van endinsar els participants en el conegut com el Racó de la Ferradura, en la Serra del Mont Duber. Marc Tanner del Vicky Fuig Athletics va ser el guanyador amb un temps de 29 minuts 46 segons. En segona posició arribava Félix Pont del Club Esportiu Restaurante El Quijote i en tercer lloc el seu company d'equip Juan Vidal. En categoria femenina la victòria va ser per a Mera Isabel Ferrer del Club de Correr Camallaes de l'Alqueria de la Contesa. En segona posició arribava Cristina Rosselló del Club Atletisme Publidom i el pòdium en femení el completava Esther Fornés del Club Atletisme Camet amb un temps de 36 minuts i 6 segons. La propera prova del circuit tindrà lloc el 18 de juliol a Ador amb la 11a edició de la Volta a Peu d'Ador Memorial Alfonso Estruc Morant. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.